Ho expliquem, veiem com ha quedat definitivament aquesta classificació a la tercera divisió, amb l'Olot en primera posició, el Peralada en la segona, el Terrassa, que finalment ha estat tercer, i el Vilafranca en la quarta. Ens fixem sobretot en la part de baix. Sabadell B, Júpiter i finalment el Manlleu són ja equips de primera catalana, i el que dèiem, havent-hi tres descensos de segona B a tercera, Prat, Hospitalet i Espanyol B, això fa que ara mateix ni el Castelldefels, ni la Jonquera, ni la Muntanyesa tinguin garantida la seva continuïtat. Necessiten que hi hagi ascensos per poder mantenir la categoria. Si n'hi hagués un, es salvaria el Castelldefels. Si n'hi hagués dos, es salvaria la Jonquera. La Muntanyesa necessita que tres equips almenys pugin de categoria per poder seguir a tercera. El Manlleu tenia peu i mig a primera catalana i ni guanyant el campió de grup l'Olot va evitar posar l'altre mig. Els de Ramon Maria Calderé van arribar 0-2 a favor al descans gràcies als gols de Sergio Álvarez i Uri Santos. Manu, tot cor, va retallar diferències. Però l'esquerra de Dembo va tornar a posar el partit de cara pels garrotxins. Els últims 10 minuts van ser una bogeria. Cristian, atent, rematava a gol el refús del penal xutat per Canal. Trulls aprofitava les indecisions defensives olotines al minut 83 i Aumatell, al 87, capgirava el resultat amb aquest bon xut. El Manlleu s'acomiada amb amarga alegria a 10 temporades consecutives a la tercera divisió. A la Verneda, esperonats per l'emoció del comiat del tècnic Juanjo García, els locals es van avançar contra el totpoderós Peralada amb gol de Prat. Però Clotet va empatar abans de la mitja hora. I ja a la represa, Javi Sánchez, després d'un teva meva, va posar per davant els visitants. El partit fins llavors disputat ja no va deixar de tenir color xampanyer i Forgues, de cap, en dues ocasions, va deixar l'1-4 final. 22 punts dels últims 24 possibles i quasi 800 minuts sense encaixar un gol. Amb aquesta ratxa espectacular, el Terrassa no només s'ha fet amb una plaça de play-off a segona B, sinó que ha pispat la tercera plaça al Vilafranca. Raillo, des del punt de penal, va avançar els agarencs a Cerdanyola i Nils, després d'una jugada d'estratègia, va segellar la victòria visitant amb un gran xut des de fora de l'àrea. Asco, el Vilafranca, va pagar cara a la seva desídia i per culpa d'aquest golaç de Masqué, els d'Ivan Moreno han acabat quarts, igual que la temporada passada. A partir del gol, els visitants es van posar les piles i van assetjar la porteria local, però es va arribar al xiulet final amb la victòria d'un Asco que acaba amb una meritòria sisena plaça i la renovació del seu tècnic, Santi Castillejo. Les opcions del Sant Andreu d'atrapar el play-off eren poques, però passaven per guanyar el camp de la Pobla. Els quadribarrats no van complir amb la premissa, ja que després del gol de Luismi va arribar la remuntada del conjunt tarragoní. En la segona part van marcar Avi i Vadillo. La Pobla acaba la lliga en setena posició. El Figueres i el Granollers ja tenien la feina feta. Sense pressió van jugar un partit distret en què l'encert visitant en la primera part va ser decisiu. La defensa de la Unió no va estar gens encertada en les accions dels dos gols, obra de Jaume Serra i Carlos Cano. Amb la motivació d'oferir un bon resultat als seus aficionats en l'últim partit, el Figueres va mirar de reaccionar, però només va poder marcar mitjançant Xavi Ferroni. El Vilassar acaba entre els 10 primers una lliga en què va passar tota la primera volta en posicions de descens. La reacció dels maresmencs ha estat espectacular i ho va celebrar amb un nou triomf davant del Palamós. Curiosament, els 3 gols del partit els va fer Roberto Camacho. L'Europa no va donar opcions al Sabadell B i va acomiadar una temporada molt irregular amb una golejada que van poder celebrar els aficionats del Nou Sardenya. El protagonista absolut del partit va ser Dani Pujol. El davanter va marcar 3 gols. El 4-0 definitiu va ser obra de Fran Bea. El gol que va fer Sergi Murga en el temps afegit pot ser decisiu per al futur de la Jonquera. Amb el triomf a Sant Feliu, l'equip fronterer acaba en 16a posició i estarà pendent dels ascensos per saber si podrà seguir a tercera. En aquesta mateixa situació hi ha el Castelldefels i la Muntanyesa. L'equip del Baix Llobregat es va imposar per 3-0 en un duel dramàtic. Gràcies als gols de Sergi Moreno i David Baulí, els de Miqui Carrillo eviten el descens directe i se situen en 15a posició. Ara necessiten que un equip català pugi a segona B per assolir la permanència.